dies. Avui. Avui. Ho sents. Dies. El meu animal a càntic. Molt bé, som-hi! Amb paella. Molt bé, continua. Mitjans. Llana. Otro cobro de la llana y ya cotó. Molt bé. Cotó aquí entra. Y dejen al cos de set. Pues venga, comença. I ho ficaràs cola i després ho ficaràs dintre. Vinga, comença ja. Posa cola. Pel voltant, recorda. Amb cola. Ara. I ficaré. Ja està, Dani. Què és això, Martí, que fas? Jo... El llésser, però això que talles per què és? Per fer què? Llana. Sí, és llana, per fer què? Per fer... llana amb cola i amb llésser. Però què serà, per fer els? El cap. El cap, els pèls del cap. Sí, el pèl. Vale, a veure com talles. Doncs vinga, enganxa-ho. A veure com enganxes. Però amb les dues mans, ajuda't. Vinga, com abans. Mira, ajuda't amb el pinxer, campió. Ara, prendo el llèixet verd. No sé més. Sí, perquè què serà, una? Llèixet. Però és el cos, no? Sí, el cos. I quin animal és? El cep. Fem bé la cara.
faccia la cara dalla pietra. ¿Y qué es? ¿De qué animal es? ¿Qué? ¡Chao! Ahora fem al xux deixem. Els enganxarem. Deixem. Amb què? Amb Coca-Cola. Pues agafa la cola, vinga. Ara fem el teule a la cinta. Vinga. Aquí salim al Jesse. I senyala'l. T'agrada, Martí, com ha quedat? Sí. És molt guapo, eh?